gràcies per haver tornat a concentrar-se 10 mesos després d'aquest estiu passat. I bueno, així estem atravegant. Nosaltres fa 10 mesos pensàvem que ahí quedava la cosa, però es veu que no, ja ho esteu mirant. Així hi havia una garrofera preciosa. Ja no està. I bueno, les ratlles ja estan senyalant tot. Ningú no ens va dir, quan vàrem començar aquesta lluita contra la barbàrie, que la lluita seria fàcil. Ni tan sols que la guanyaríem. Nosaltres esperàvem guanyar-la, però no teníem cap garantia. Però sí que sabíem des del primer moment que era la nostra obligació fer-li saber al govern local que destrossar els nostres parcs, i molt especialment este parc, Esta és una donació, no comptava... Esta és una donació per un parc i no se pot tocar. Pues això. És una il·legalitat el que estan fent. Bé, el fet és que la majoria dels veïns de Silla estan en contra i això ho demostra. Així n'hi ha vora 4.000 firmes i no les tenim totes replegades. No fan cas. I a pesar de que tots els nostres governants han estimat que el millor és tirar endavant i fer això, nosaltres hem de continuar també endavant en fer-li veure a aquest home que no. I ara què? Bueno, doncs ara haurem de continuar lluitant i continuar mostrant la nostra oposició. De moment, hi ha alguns partits que han presentat una denúncia, haurem de quedar a l'espera de la sentència i per part nostra estem demanant que es faci una consulta popular, és a dir, un referèndum per a que siga el poble qui diga si estan d'acord en això o no. Però, bueno, segurament tampoc m'ho faran. Vindrà una segona batalla, que serà la dels permisos, perquè el senyor Baixauli i el seu govern van presentar estos casals no com a casals, perquè no els haurà pogut fer, sinó com a centres cívics socials. I per això les llicències s'hauran de demanar baix aquest concepte, baix el concepte de centre cívic i social. No es podrà demanar una llicència de discopub, que és el que necessita un casal, perquè en els casals sabeu que se serveix alcohol, es posa música i es fan unes i altres coses que necessiten aquest tipus de llicència. Si això són centres cívics socials, hauran de tindre llicència de centre cívic social. I això què vol dir també? Que qualsevol altra associació del poble, en un moment donat que necessite un centre per a fer qualsevol tipus de reunió, tindrà dret a utilitzar-ho, perquè per això són els centres cívics socials. Volem dir que l'associació d'amics de la poesia, els del tir i arrossegament, o de qualsevol altra associació, podem anar a demanar a l'Ajuntament que ens cedisquen este casal o qualsevol altre dels dos que estan construint en altres parcs. Baixauli va utilitzar aquesta trampa per a poder construir això i tindrà que apetxugar en aquesta trampa. Finalment, des de la plataforma Salvem els Parcs, volem encoratjar a tots els veïns i veïnes a no defallir i utilitzar tots els mecanismes que posa al nostre abast la democràcia i l'estat de dret per tal de fer saber als nostres governants el nostre descontent per no haver-nos escoltat. Que ho pagui Baixauli. Endavant, ànims i a continuar, que això no ha fet més que començar. Salvem els parcs de Silla i salvem el parc de l'estació. Siga a protestar, que la llum no ha vingut i crec que mai vindrà. Els xavos que hi havien per l'allumenament se'ls ha gastat l'alcalde en dones i de més. Que
que vinga la llum i que al senyor alcalde li peguen en el cul. Les lligues són plantades i la llum ja vindrà i que el senyor alcalde se'n vaig a Panamà. Que vinga la llum i que al senyor alcalde li peguen en el cul. Les lligues són plantades i la llum ja vindrà i que el senyor alcalde se'n vaig a Panamà. I que el senyor alcalde se'n vaig a Panamà.